Són les 2:15 de la tarda. Diumenge trist, avorrit. Tot en sal. Pinto i escric. En fi. Doncs ja he penjat 2 missatges dient-te que abans de morir vull fer les paus amb tu i amb el Rodolfo. Si sou tan amables i tan bones persones que sé que ho sou. Perdolguts que estigueu, sobretot tu. Torno a admetre les meves culpes. Però crec que la cosa ha anat massa lluny. De totes maneres, et torno a demanar que no cal ni que ens veiem. Tinc prou només amb un oblidat que m'enviïs per SMS, oblidat, que en tinc prou. No cal ni que m'enviïs un mail, un SMS, o algú que em truqui de part teva i digui, mira, la Maria. I no es veurà mai més, però deixa'm tenir la consciència tranquil·la. No em facis viure el poc que em queda amb aquest terrible dolor, aquesta angoixa, i més després de la mort de la mama. Tu l'estimaves, jo també, naturalment. La trobo molt a faltar. I jo t'estimava tu molt també, Maria. Gràcies.